Savall, moderador de la comunitat d'arxius judicials. Soc moderador des de l'any 2007, que és quan es va crear la comunitat. Per respondre ràpidament a les preguntes que ens ha preparat el Tesur, per la compartir, doncs ja us avanço que la foto d'aquest any és fosca, gairebé diria que és negra, però una mica per veure la perspectiva d'aquests tres anys, vull dir que tant l'any 2007 com l'any 2008 la foto era brillant, des del meu punt de vista, és a dir, però era una foto interessant. Jo que soc positiu, penso que la comunitat anava molt bé, participació, producte, és a dir, el reconeixement del producte, la qualitat, l'aplicació, el reforçament de la institucional, l'acceptació per part de la comunitat, és a dir, en línies generals, bé, des d'un punt de vista, potser per això, per l'optimisme, molt bé. Aquest any hem tingut unes circumstàncies, per dir-ho d'alguna manera, que no depenien de la comunitat, sinó que han sigut externes, que ens han caigut com una llosa a l'esquena. Ràpidament, un procés d'oposicions que s'anunciava per l'examen, és a dir, el procés es preveia al llarg de tot l'any. I aquest procés afecta gairebé el 80% de la comunitat. Un altre procés, també, que no depèn de nosaltres, és el trasllat dels arxius de la ciutat de Barcelona, dels jutjats tribunals de Barcelona a la ciutat de la justícia de Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat. Això que pels funcionaris d'un jutjat és una setmana de feina, és a dir, el trasllat els comporta una setmana de feina, pels arxivers de Barcelona ciutat, que són la majoria, és tot l'any de feina, a més amb reforços, és a dir, saturació de feina a l'àmbit principal que és de Barcelona i invisibilitat, que és potser la paraula que jo definiria, que és el que ens ha provocat el procés d'oposicions. Què és el que podem fer per millorar? Però aquest any ha estat molt difícil per les circumstàncies. Jo crec que perquè les coses funcionin han de millorar, com diu la cançó, han de sonar tots els colors, no? Però participació, institució, productes, moderació... Però segurament el que hem d'esperar és que acabi aquest any, que les circumstàncies, que l'aigua torni al seu cauce. I a més d'això, hi ha una cosa que segurament, però crec que és vital, que és també reforçar i renovar i impulsar la moderació, que és el que plantegem per fer el més aviat possible, per renovar l'acció i encara la nova temporada. Aquest any ja preveiem que era dura, que seria difícil, per això no vam agafar ni comptar amb l'expert, però malgrat això, les quatre persones que al final hem quedat, doncs no hem pogut tirar endavant correctament i acabar el producte, que no l'acabarem a la data fixada. I això és... Gràcies perquè m'he dit que...